acabem aquest Com més serem d'estiu als Prats de Rei amb una iniciativa del segle XXI. Que a mi em sembla molt sorprenent perquè, clar, ja no només es tracta de pagesia, d'agricultura, ramaderia, sinó ja han fet un pas més en aquest poble i han anat a la tecnologia. Bueno, perquè hem parlat de diferents oficis avui, no? I de la gent que s'involucra amb el poble, amb la cultura, però és que estem en una zona de ramaders, d'agricultors, i clar, tota aquesta gent d'alguna manera ara ha de distribuir els productes que acaba generant. Però si els hi comprem, com els podem recollir? Com enquadrem tot això amb les vides que portem? Per fer-ho encara més de proximitat i directe, no? Com va sorgir tota aquesta... Benvinguts, Com va sorgir tota aquesta... Xavi. Hola, Ascensió. Com va sorgir aquesta iniciativa? Tu ara estàvem parlant aquí, ara m'ho expliques, ara m'ho expliques. No, bueno, de fet... Tu ets agricultor d'aquí... Jo soc pagès i ramader del poble, soc fill d'aquí, de sempre, i de fet, a molts anys hem anat veient com cada vegada els comerços anaven tancant. I, de fet, quan jo era petit, aquí a Prats hi havia moltes botigues i molts comerços. A poc, les furgonetes de reparto i de paqueteria cada vegada entraven més al nostre poble i cada vegada inundaven més el que és el nostre dia a dia. De fet, és sobretot des de la pandèmia, que suposo que tots ens en recordarem, ojalà es pugui oblidar i no torni, però tots la tenim molt present, quan aquesta compres online i aquest volum de paqueteria es va augmentar exponencialment. És llavors quan una mica sorgeix la idea de crear Jex Locker. Jex Locker és una empresa, és un projecte familiar, de fet el nom té a veure amb els nostres fills. Nosaltres amb la meva dona tenim 3 fills, un es diu Gil, Ernest i Xavier, i d'aquí sorgeix el nom de Jex. Jex vol ser la botiga del productor, del ramader, de fet és un supermercat online on consta d'unes taquilles intel·ligents refrigerades, que n'hi ha de refrigerades, amb fred, amb congelat, amb temperatura ambient amb isotèrmic i després paqueteria. Jex Locker vol acostar el pagès directament al productor pagès, directament al consumidor, sense intermediaris i sense ningú. És a dir, tu contactes amb el productor, li fas la compra de la verdura, del peix, de la carn, i el productor te la porta a la taquilla. Directe, més directe és impossible, L'ordenador, la màquina, t'envia un codi de recollida i tu vas a buscar quan vulguis, amb horari 24 hores. Com els lockers d'Amazon i com els lockers de l'impost i tot això, no? Com aquests lockers, però amb producte de proximitat i de qualitat. Clar, amb això una mica també representa equiparem els preus. Moltes vegades no comprem de proximitat perquè no ens és pràctic, no ens és còmode, després no ens enganyem, el preu. Tots ens omplim moltes vegades la boca de productes de proximitat, però clar, fins a quin punt estem disposats. Clar, si nosaltres aquest €1,50 o €2 que paguem d'un enciam a qualsevol supermercat el donem directe al pagès, la cosa canvia. La cosa canvia bastant. I Jex Locker és la botiga de tots aquests productors, de proximitat i de quilòmetre zero. I clar, entenc que això ho heu comunicat als vostres companys de feina, no?, per tenir un altres avantatge. agricultors i pagesos de l'Alta Noia, no? Sí. Bueno, Jex Locker, nosaltres estem en una terra de frontera. Nosaltres representa, al costat tenim la Segarra, que per vincles també són molt propers, tenim el Bages, que també són molt propers, i una mica Jex Locker reflecteix això. Nosaltres tenim productors que són del Bages, tenim productors que són de la Segarra i tenim productors que són de la Noia. Però tots són de quilòmetre zero i de proximitat. Llavors, aquesta gent que agafa el seu producte, si tu fas la comanda, no?, de sigui d'aquesta... Com ho fas, Assumpció, això? Tu ets usuària, no? Sí, jo soc... Primer, doncs, em vaig informar amb els programes que el Xavier va repartir, i aleshores, allà et registres, et donen un número, aquest número et serveix des de fora, cliques a fora per entrar a dintre quan vols agafar una comanda. I aleshores totes les comandes les faig per WhatsApp, es fan per WhatsApp, directament
el productor. El que vulguis Sí, comprar. directament. Però, clar, hi ha una pàgina web o alguna cosa així? O sigui, Ells jo que no conec, si vull venir aquí als Prats de Rei a agafar una meva comanda, com ho he de fer? A on m'he de dirigir? Hi ha una sèrie de productors que tu veus on són i com connectar-hi. Jackslocker disposa d'una pàgina web on surten tots els productors. Pots comprar directament de la pàgina web. Nosaltres des de Jax recomanem també que es contacti via telèfon amb cada productor, per un motiu, perquè les pàgines web dels productors no estan evolucionades com podem tindre un Amazon o un Chain. Llavors, hi ha molts productors que inclús, per exemple, el del pa, fan moltes més coses que no té la pàgina web. I qui millor per vendre el seu producte que el mateix pagès, el mateix productor. Però si això comença a créixer, això no podrà ser al final, perquè tu imagina't que ja al final es converteix en un Amazon de menjar. Clar, haureu de tenir una infraestructura. Tu saps que el que esteu creant aquí, un monstre. Ara primer som aquí. Bueno, però això és molt bona idea. Bueno, no sé si és bona idea o no. Home, ja t'ho dic jo. El que sí que és que penso que els pobles, en comptes de quedar-nos desprotegits de moltes coses o de molts serveis que teníem, podem utilitzar la tecnologia per tornar a tindre Prats de Rei. A dia d'avui té peixateria, pizzeria, gelateria, carn, pa, i tot ho té de productors locals i de proximitat. Amb el Jackslocker. Amb el Jackslocker, sí. De fet, Prats de Rei encara té la gran sort a dia d'avui de comptar amb un establiment físic, a més amb productes molt bons, que es diu Cal Ramonet, però molts pobles ja ni tan sols disposen d'això. Clar, els pobles quedem, la gent, per exemple, que treballem, i sobretot gent que tenim nens, o anem una mica de bòlit, i el cap de setmana, per exemple, també volem temps per nosaltres. Jo a vegades dic, que no m'ho deixen dir, però avui, com que hi ha gaire gent, ho diré. Jo dic, Jackslocker el que ven, Jackslocker ven temps. Tu què compres, Assumpció? Doncs mira, jo he comprat verdures, perquè aquí a Prats hi ha molta gent que té hort, però jo no en tinc, no n'he tingut mai, i aleshores em va molt bé perquè són de proximitat, el pagès les porta directament aquí. Recent agafades, no? Sí, exacte, sí. Més fresques impossible. Més fresques impossibles i boníssimes. Sí, tu trobes que la qualitat, vull dir que és... Sí, boníssim. Clar, també heu fet vosaltres, persones grans, adaptar-se a aquest mecanisme, no? Bueno, jo faig la comanda per... Ell, un cop et coneix, t'envia per WhatsApp a les cistelles, que monta unes cistelles cada setmana, a part que té coses sueltes també, producte que no està inclòs dintre la cistella, que també el pots comprar. I jo aleshores veig la cistella que més m'interessa i li faig la comanda per WhatsApp. Clar, perquè t'ofereix una cistella, suposo, del producte de la temporada, no? Sí, tot de temporada. Llavors tu vas aquí als Lockers? Llavors jo, sí, quan ell reparteix, primer doncs suposo que ho col·loca al locker i llavors em diu, ja ho tens, et dono un número per poder-ho recollir o un codi QR al mòbil. I aleshores jo, amb el número que tinc de registre, primer clico a l'entrada, entro, i amb un altre número que també dona el noi de les verdures, o el codi QR, se m'obre la taquilla i agafo el producte. I aleshores el pagament el faig per Bizum, en aquest cas amb ell. Es pot fer per Bizum, es pot fer per transferència. Jo crec que tindrà molt d'èxit. Que vagi molt bé. Gràcies. Nosaltres ho deixem aquí. I la setmana que ve, més i millor, des de Sant Martí Sesgueioles, el començarem d'estiu, que passin una bona setmana. Som com a Willy Fox. Sí, però per la noia, que vagi bé.